Si me das a leer, hem après a triar el que és important. La solidaritat, la dignitat, la companyia davant de la solitud. Gràcies per triar quedar-te amb les persones més vulnerables. Gràcies per quedar-te amb Creu Roja. Fes-te'n soci o sòcia i direm a més persones: em quedo amb tu.